La séquia de Manresa es va construir al segle XIV. Va des de Balsareny fins a Manresa. És una obra d'enginyeria que té un desnivell de només 10 metres al llarg del seu recorregut, que és d'uns 25 quilòmetres. Resseguim una part del seu recorregut des del darrere de les instal·lacions de les mines de sals potàssiques de Sallent fins a uns 9 quilòmetres més avall. La geologia del terreny és ben visible en aquests claps repelats de terreny. Aquí comença la via del tren que transportava les sals minerals fins a Barcelona. Aquest és el carregador. A l'actualitat, les instal·lacions mineres diuen que s'estan desmuntant, cosa que s'ha d'acabar aquest any, o com a molt, el vinent 2020. Al mateix temps, hi ha el compromís, diuen també, de fer desaparèixer els abocadors de sal en un termini de 50 anys. El camí ens permet ara de veure la muntanya petita de la sal de Sallent de ben a prop i comprovar les espectaculars formes que ha modulat l'aigua amb el temps. Precisament avui, i fins d'aquí a 3 dies, el canal és gairebé buit perquè s'estan fent obres de reforç en uns marges. Així doncs, l'aspecte que té no és el normal, si bé això ens ha permès de veure la fondària que té. I badant, badant, ha arribat l'hora d'esmorzar. Som-hi de nou. Al llarg del trajecte, la séquia travessa boscos de ribera, alzinars i rouredes d'alt interès paisatgístic. I avui tenim un pesat que no para de dir: oh, que maco! Des del Mas de les Coves, i a partir d'ara, veurem la muntanya gran de sal de Sallent, la muntanya més jove del Bages, que té uns 80 metres d'altitud. Aquesta muntanya, que des de Sant Llorenç del Munt i de l'Obac, distingim sempre tan bé pel seu aspecte enfarinat. La séquia també travessa molts camps de conreu, perquè la seva construcció va permetre el creixement de Manresa, però també el desenvolupament agrari de bona part del Pla de Bages. Thank you.
Que maco! Aquest presumit Bernat Pescaire, pescat arran de camp i d'urbanització, ha estat la cirereta d'aquesta passejada per aquest tram de la Séquia de Manresa. Oh, que maco!